la coneixia. Allí estava el retrat de marit vestit de comandant de marina. Però això la gent els havia posat als malnoms del comandantes i davall del retrat tenien la caleixera amb els calaixos que obrint-los es feien olor de canella i s'omplia tot de l'olor de canella. Un dia, com havien de venir convidats a ma casa uns senyors que escrivien llibres i tot això, ma mare se n'anà a Alacant per tal de marcar el que buides. Anava amb ella de la filla petita de la comandanta i ma mare aprofità el viatge per tal de comprar alguns atifell que li feien falta i entraren a una botiga on veien sales de bany i van demanar l'amo de la botiga un vídeo. I la filla de la comandanta, com que mai no havia vist una cosa semblant, li va preguntar a ma mare per què volia allò. I ma mare es va fer roja fins als cabells i li deia, mujer, per a lavar-se los pies. I aprofitant el moment que l'home buscava el llapis, per a treure el compte. Li va pegar un pesquet avisant-la que no digués ni mitja paraula. I un cop van ser al carrer li va explicar tot i diu que reien força les dues. I en aplegar a ma casa per la nit li va contar a mon pare fil per randa tot l'acudit. I jo des del meu llit el sentia i sentia també les seues rialles. I deien que la Isabelita no sabia res del món perquè vivia com a quixos vaixellets que viuen dins d'una ampolla o dins d'un fanalet. Però jo pensava que la mare i l'altra filla també vivien tancades a un fanalet i era com si el temps s'hagués aturat a l'entorn d'elles i sota els colls de randa dels seus vestits i entre els ventalls de vori engroguit que tenien els dies de festa. De vegades em cridaven perquè li fes companyia a sa mare i com que ella sabia que m'agradava tant, obria els calaixos de l'olor a canella i treia un barret blau com galons daurats, que no hi havia res més bonic per a mirar, i una espasa molt brillant de la qual penjava un cinell d'or per a lligar-se-la, i una caixeta petita de música que tenia per damunt, dracs pintats i muntanyes i tossals amb un caramullet de neu dalt del tot. I passaven una estona sentint la música de la caixeta, però era una música molt estranya i molt misteriosa, i la comandanta em deia que li l'havia heretat al seu marit de no sé quin país, i que la caixeta també ens trobaria estranyes a nosaltres si havíem de tractar-la amorosament pel que s'hi fes. Quan ja no tenia ganes de sentir més música i el carrer començava a omplir-se d'ombres, la comandanta parlava i parlava del seu home, el qual havia manat una nau molt gran i feia la via del Japó. I passaven els mesos i no es veien. Si més parlava, més llunyana se li tornava la veu, i era com si m'ho contàs, tot de l'altra banda de l'oblit. I després aplegava el passatge de quan Navili, empenant pels cops de mar, va pegar contra els esculls d'una illa perduda i es va dar com una nou. I sofejà. El seu marit, tan jove i tan ros com era, aleshores jo lo deixava amb els seus pensaments i me n'anava corrent, i mig plorant, perquè tothom sabia que el comandant, en comptes d'ofegar-se, s'havia quedat a viure en una illa del Japó. Corprès per la fila de l'home més ric d'aquelles contrades i la fila de l'home més ric, corpresa pel comandant, i vivien en una casa de paretes de color perquè en aquell país no feien les cases amb lleps ni amb pedres, ni amb rajoles, sinó amb trossets de paper de tots els colors. I a la casa estava voltada per caminets de sorra daurada i fina, i al davant tenia un jardí d'arbres nans. Els xiquets també sabien tota la història i a vegades jugaven com si fossin el comandant i la japonesa i ens lligaven a les espardenyes
uns llistonets i feien plot-plot, perquè havien sentit dir que els japonesos porten sabates de fusta. Quan aplegàvem a casa ja era fosc i de totes les llars se n'eixia el fum de llenya seca perquè era l'hora de fer el sopar. Llavors, Llavors, me'n pujava a l'estudi